Carrer Major, un programa que arrencava un dilluns 31 de juliol amb dos objectius. D'una banda, fomentar la producció i els continguts de la ràdio local amb un projecte engrescador i de qualitat durant 3 hores en directe. I per l'altra, acompanyar els oients de les 6 ràdios locals participants de dilluns a divendres de 9 a 12 durant els matins d'estiu fins aquest 8 de setembre, al llarg de 6 setmanes carregades de continguts, temes, moments i protagonistes. Ràdio Ciutat de Tarragona, Altafulla Ràdio, Ràdio Montblanc, La Nova Ràdio, Ona la Torre i Ràdio La Selva han format així la primera xarxa de ràdios locals del Camp de Tarragona. Un equip que ha comptat amb Toni Escoda i Albert Cots, els comandaments tècnics i un gran allau de redactors: Marina Pérez, Alba Nebot, Jesús Sarmiento, Arnau Curto, Sílvia Petit, Marc Pérez, Joan López, Gerard Gor, Anna Plaza, Josep Sánchez i Toni Mateos, i d'altres també al Consell Editorial, com Albert Jansà, Pepe Ardila, David Fernández, Sònia Ferrer i David Prats, capitanitzats a la direcció per Quim Espinosa i amb la presentació d'un servidor, Adrià Requesens, donant-vos, i amb molt de gust, el bon dia i benvinguda durant gairebé 30 matins. Una trentena de programes, si comptem el pilot, i és que hi ha setmanes prèvies a l'estrena, les reunions de treball, les proves, la preparació i la producció omplien hores a les nostres redaccions i als estudis per oferir-vos el programa que avui acomiadem i que esperem hagi estat del vostre gust i companyia. Amb Ràdio Montblanc us hem fet viatjar tots els dilluns a destinacions diverses, coneixent dades curioses, a les guies de viatges extretes de la Biblioteca Municipal i sense un criteri clar més enllà que les del propi Joan López. Amb Altafulla Ràdio us hem donat a conèixer cada dimarts perfils esportius menys coneguts o que no acostumen a ser notícia, però que fan una gran tasca. Són la cara B dels esports, que ens ha destacat el Marc Pérez. Grans moments i riures ens han fet tancar els dimecres el programa amb la Friquipèdia del Toni Mateos, les seves llistes, criteris i simpatia. Els dijous amb La Nova Ràdio hem pogut conèixer com viu l'estiu diverses persones, oficis i professions de la mà de David Fernández. I els divendres amb Ona la Torre i les recomanacions de Sònia Ferrer us hem fet omplir l'agenda amb propostes lúdiques i festives per al cap de setmana. L'actualitat i les notícies també han estat presents a cadascun dels programes amb els diversos repassos informatius de Ràdio Ciutat de Tarragona i l'atenció de Marina Pérez i Alba Nebot, entre altres, junt a les rondes i connexions amb cadascuna de les ciutats viles que reconeixen que ens recollien el que passa i com es desperta cadascuna d'elles. I és que ens hem despertat i llevat amb vosaltres, els nostres oients, cada matí i us hem acompanyat per informar-vos i entretenir-vos també des de les xarxes socials on hem estat actius. En cada programa us hem fet rellepar de gana amb els còctels i les receptes dels tàpers d'estiu que us hem ensenyat a preparar i us hem donat també idees per viatjar a diversos racons de la costa. Us hem donat també a conèixer diversos elements del seguici festiu del territori i us hem remuntat a estius passats per anar atenció a aquelles cançons que han estat banda sonora de tants moments. Entorn a 200 veus i convidats han passat pel nostre particular carrer Major i els micròfons de les nostres emissores. Un carrer característic que ens ha donat nom i espai per poder-vos destacar i portar el dia a dia i l'activitat local del Camp de Tarragona. Moments festius, altres seriosos, alguns curiosos i fins i tot d'altres de disparatats. Esforç, nervis, perfeccionisme i preocupacions van anar donant pas al llarg de les setmanes a la flexibilitat, distensió, riures, improvisació i major complicitat als continguts sense perdre la rigorositat i el treball per oferir un bon producte, un bon programa on tampoc ens han faltat alguns problemes tècnics, bueno, propis del directe i que hem sabut solventar amb normalitat i amb recursos, tot gràcies a la coordinació i la previsió dels que personalment considero ha estat un gran equip. Per aquest motiu em permeto ara la llicència personal d'agrair a cadascun d'ells la feina, la paciència i la dedicació, el carinyo i el suport durant aquestes setmanes. A tots ells, els ja anteriorment anomenats, sou tots molt grans, de veritat. En especial, i ho entendran la resta, i no és per fer la pilota, els que han estat més propers a l'estudi, a la redacció, els companys de cadira a cabina. Toni Escoda amb el so i les seves indicacions per quadrar tota la perfecció. També la bona feina i l'agilitat de reacció de la Marina Pérez i Alba Nebot, gràcies. I com no, també el director Quim Espinosa per la confiança i la determinació en pensar en mi per aquest projecte i posar-me al capdavant. Ha estat una gran experiència i un camp d'aprenentatge. Finalment, i no menys important, a la xarxa per donar llum verda a aquest, el nostre projecte, el projecte de 6 ràdios que volien i han demostrat les seves capacitats per fomentar i produir contingut local. Felicitats a tots. I com no, a vosaltres, a la nostra audiència, per la companyia i pel seguiment. I és que a Carrer Major la ràdio no tanca per vacances. Ara tornen les rutines i encarem nou curs. Per tant, Carrer Major acaba, però us convidem a que sigueu sintonitzant la vostra ràdio local, que us seguirà acompanyant i oferint continguts de qualitat. En nom de tot l'equip, moltes gràcies. Ens seguim escoltant. Fins la propera.